Tio. Gravar, meninos. Bom dia. Olá. Olá, Rosa. Como estás? Eu sou Jane. Vinga a portar-te el plato sencer. Ay, que barre bien la terraza, a ver, es que... Vale, t'aviso si cap tot. A veure, saluda, Anna. Una presa segona de la toma 5. Es medio doble traia. Que des que li van extirpar. Arrra. No te muevas, que se oyen los ruidos. Joder, no se puede hacer nada. Tanca l'aplicació del correu. Comando Q. Això seràs tu, vale, guapa? Però a veure, deixa-m'ho mirar. Ho fer un dia. Que bé, eh? Que fàcil tot. Hosti. Que bé. I encara no hem començat ni a assajar, tu. Té un ministre... Aviam. Qui vol un trípode tenint una bona taula de la planxa? Vols callar? No, sí. Por eso queremos hablar con uno de los manifestantes. Se sube la punta del final. ¿Pero ya en este momento del proceso o más tarde? Primero ponte una camiseta. ¡Sí! El mètode aquest de ficar-ho sobre d'una bola, Cesc, delicat. Jo untaria amb mantega per acabar d'assegurar l'èxit. Hola, pare! Sí, que no veu. Hem aconseguit estar 2 mesos sense barallar-nos i amb això ens hem barallat 6 o 7 vegades. Molt bé! Bravo! Yeah! Yeah, we got it! Hòstia, no estava gravant. Ho dius de debò? No! Ah, que cabron!